A la Granadella, a la comarca de les Garrigues, han canviat el molí d'oli de la seva cooperativa per un de nou, degut a l'augment de treball a la terra. Aquest canvi ajudarà a que els pagesos tinguin més espai i un millor equipament per anar a produir el seu oli. A hores d'ara s'està acabant de construir el nou molí d'oli, que ha costat uns 5 milions d'euros en total, amb unes obres que han trigat un any, ja que van començar el maig passat. Els pagesos de la zona es senten molt satisfets de les obres fetes. I estem aquí amb Catalín, un dels productors més grans de la Granadella. Què en penses del canvi de la cooperativa vella a la nova? Jo em sembla un canvi molt gran perquè som molt productors d'olives i fem molt oli i em sembla que han fet un canvi molt bo. I clar, el que havia abans era molt petit, però ara han fet més gran i d'això ja tenim més possibilitat, més d'això. Una cosa bona. Una cosa bona. Llavors diries que és un bon pas cap endavant per augmentar la productivitat del poble. Sí, això sense dubte. Bones tardes. Estem amb Carles, també un dels grans productors d'olives de la Granadella. Llavors, què en penses del canvi de l'antiga cooperativa a la nova? Bé, és un canvi molt positiu, és una aposta de futur. Hem de pensar també que hi ha molts cultius intensius, que la producció ha augmentat i la cooperativa antiga se'ns ha quedat petita. I tot el que sigui ampliar i millorar i anar una mica endavant i els joves productors i que tinguin més espai, tot això és molt positiu. Llavors, perfecte, estem tots d'acord que és un gran pas per millorar el que és la vida del poble i la qualitat de l'oliva. El tema del medi rural necessitem això, una mica una empenta de l'agricultura i que tot sigui una mica més productiu i més millor. A més del molí d'oli, també compten amb el Museu de l'Oli de Catalunya, situat al primer molí d'oli de la cooperativa. A la seva visita, els visitants hi podran veure la gent que participa en la collita i la producció de l'oli i les màquines utilitzades antigament, juntament amb audiovisuals que ajuden a entendre la història de l'oli i del seu territori. Informant des de la nova localització, on aquesta temporada 2023-2024 començarà la nova producció d'oli de la Granadella, Nil Pinyol, per la Gaceta Informativa de la UDL, Lleida.